Amigues i amics, vull començar expressant la meva indignació per l'empresonament preventiu de 8 membres del govern de la Generalitat, com també dels presidents d'Òmnium Cultural i l'ANC. Podem pensar el que vulguem sobre els seus posicionaments polítics, per això encara vivim en democràcia. Però pensem el que pensem, aquestes persones haurien d'estar entre nosaltres i no entre barrots. Dit això, 200 alcaldes han vingut a Brussel·les per expressar la seva posició sobre el que està passant a Catalunya. No els he pogut acompanyar personalment perquè a la mateixa hora ja fa temps que em vaig comprometre amb el company Jordi Soler d'Esquerra i amb l'Institut Europeu de la Mediterrània a participar com a ponent en un seminari sobre el paper de la Unió Mediterrània en la política de veïnatge europea. Més enllà d'això, un altre capítol important s'ha obert aquesta setmana en relació a la lluita contra el canvi climàtic. Un canvi climàtic que segueix avançant amb unes temperatures que no disminueixen i uns canvis meteorològics que són cada cop més accentuats, evidents i fins i tot virulents. Els objectius de l'Acord de París, que es van prendre l'any 2015, ens mostren una direcció clara, però les mesures empreses pels estats són insuficients i el ritme d'implementació d'aquestes mesures ens porten a assolir només un terç dels objectius fixats per l'Acord de París. Cal més compromís per part de tothom. I aquest és l'objectiu de la cimera COP23 que s'està celebrant aquests dies a Bonn, on es reuneixen més de 200 països per fixar les prioritats en l'agenda climàtica. És un treball conjunt per garantir la reducció de les emissions, la baixada de les temperatures i aturar els efectes del canvi climàtic. Els objectius de l'Acord de París són assolibles, però hem d'implementar-los amb mesures realistes i eficaces. Hem de contaminar menys i alhora garantir els llocs de treball. Hem parlat sovint d'aquests objectius globals i de les mesures concretes que s'estan implementant a Europa. Però és una feina de tots, no només de Brussel·les, perquè per complir els grans objectius calen accions a tots els nivells. Hem d'impulsar canvis profunds des de les ciutats, des de les regions, des dels estats, des de les empreses, des de la societat, des de casa nostra mateix. És el compromís de tots per tal que puguem deixar un planeta més sostenible i pròsper a les generacions que venen i vindran. Moltes gràcies i fins aviat.